fredeta, calma, màgica, no t'enfilis, que després hi vendrà. La farem bona. Mònica, di, què són aquests crits? Volem fer, aquí el tens. Ai, ai, ai. Bon dia, que Déu ens do! Bon dia! On aneu per aquests camins amb tanta fred al mig del dia? Sou bona gent, a fer, i el bon de Déu s'ho premiarà. Aquí teniu també aquest collet sent d'ençà la manita. Si hi ha de menar aquell fred, amb el meu pare, que avui està molt amunt de la palla. M'estipa! Mireu, el primer que us demano és que si algú estica dintre i si algú s'asseu en aquest banc, no se'n pugui alçar. Aneu-me a parar, vinga, el segon! Jo li recomanaria que li demanés que... Xivi, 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 xivi. Voldria que el castell us quedi atrapat en aquest banc, hagi d'aconseguir-me alguna cosa abans de poder-se aixecar. També ho teniu aconseguit, vinga, anem per l'últim. No estaria per mala mosca. Veieu aquest sac? Prou que el veig. Vull que si algú estic a dintre no se'n pugui així, sinó per un cas meu. No, heu demanat pas massa cosa, però no sé per què em sembla que farà un bon moment. Salut, gent de la ferreria. Bon dia. Agafa el cavall i ferma't. Tu, mister, i prepara les ferradures. Si el troca, li guanti la porta.